Calla, calla. Que viene, que viene. De aquí ja me'n vaig a gravar. Sí, ja està, tio. Cinemes. Aquí a la tele. Hollywood. Espera't. És una zona, és una altra. Ja, ja. Vale, parando todos los país. Aitor, l'estàs matant. Vas aviat, tio. Sí, tio. No té les milles per mà, que... Es pensa que tots són com ella. Tots són com ell. Ara. Comencem. A dins. I va. Au. Crida, Fava! Va, Txell, que et senten. No em toqui la càmera, tio. Màrius! Després serà culpa teva, Has mirat quin minut han entrat aquí? Estàs divertant temps. Pensa que estic per tantes coses, jo, o què? Ai, que els he perdut. Ara passa la boia. On són? Taronja? Aquests? No. Merda, que no els trobo. Quins són? Allà visitar els prenyats, si algú ha trobat un mòbil, els porta a taula jurat, des de l'amable. Si algú ha trobat un mòbil, els porta a taula jurat, Per què els perd? des de l'amable. Un plano general, tio. De la canequeta i la llauta. Estan entrant a boia? Vale, estan a boia.
vols que et digui, tio? Podria estar atrapant el tot davant. Jo diria que sí. Van empatades en Cambrils i a... Vale. Amb qui? Cambrils i a... 4 segons al final. Si no l'estan atrapant, no? Endavant, no? Com ha anat? Ha anat bé el tren? Sí. Però s'estan acostant molt a Cambrils, eh? Sí, és que l'estan atrapant. Està allà, crec. Si és Cambrils o de davant. Sí, però estan atrapant molt. Anaven empatats, no? Aquesta sensació, poder quan pas perquè van... Ahí te resta l'Atlàtico. Porque si la próxima vez estamos un timón, que sea un poco más de... Llega el timón, mira. Sí, sí. Un altre pet, Màrius. Ai, el papa. Que menjar Pollastre. Jo crec que és menjar fruita, tio, per culpa de la fruita. A mi m'ha agradat una síndria... M'he comprat una màquina per... Una liquidadora? No, liquadora, què? Una trituradora. És curta, la regata aquesta. Què ha durat, més o menys? 20 minuts. Allà. 8 minuts i pico. La tercera barca. No sé com està. Llarg. Ja. Bien, sisplau, el canvi de ràpid possible, gràcies. Doncs, però Julià, una cosa per triturar el menjar. No és una liquadora, és una reventadora que dic jo. Trituro tota la verdura. Bestial. Que l'Aitor, me l'imagino dient una quantitat de res. És que, ostres. Va, noies, va.